Molt bones Nintendo Hypers, què tal? Aquí Rockstar 85 per portar-vos una nova entrega del que és aquest recopilatori de la saga de Samus, és a dir, Metroid. Aquest cop tenim Super Metroid de Super Nintendo NES, un joc de 24 megas al qual doncs, ens portaven un cop més a la pell de Samus Aran, tornant de nou un cop més al planeta SR388, al planeta Thebes. Després dels aconteixements de la segona entrega de Metroid 2, Samus Returns, el remake o Return of Samus en el de Game Boy. Què tenim aquí? Doncs aquí tenim un juegarraco, va ser el meu primer Metroid, em va molar molt, em va semblar un joc molt diferent, la veritat. Tenim un altre cop més un joc de backtracking, és a dir, un joc en el qual haurem d'agafar unes millores per tornar enrere i amb aquestes millores tenir accessibilitat a unes zones noves del joc, no? En aquest cop comptàvem amb un ganxo especial i unes diferents armes, que ara mateix no me'n recordo quines eren, i bueno, tornàvem a lluitar contra Ridley i contra Craig, etc. Abans de res, alerta, spoiler alert, d'acord? Si us recordeu dels aconteixements, o si sabeu que uns aconteixements, Ridley s'emportava la darrera larva de Metroid, ja que vam acabar amb la colònia Ceres en tots els Metroids que existien, i aleshores s'emportava, en teoria, Ridley l'última larva, pensant en aquesta larva de Metroid que estava enamorat, o sigui, tenia un amor, no?, de mare, no?, aquest dilema d'Edipo, de l'última larva de Metroid amb Samus Aran, no? És a dir, al final, doncs, li drenen l'energia a la pobra Samus i el Metroid, el darrer Metroid, es torna boig i acaba amb Mother Brain. Bueno, és un joc molt èpic, té un final increïble, la veritat és que és brutalíssim, i que jo us recomano, així que ja sabeu, seguiu la darrera aventura, seguiu jugant a la saga fins d'arribar a Metroid 5, Metroid Dread.